Perfecte, doncs benvinguts i benvingudes a la primera activitat d'avui a la Setmana del Llibre en Català, que és ni més ni menys que la presentació d'una associació, més concretament l'Associació de Joves Lectors Catalans. Així que veniu perquè tinc moltes ganes de poder-vos explicar aquest projecte. És un projecte precisament que neix fet per i per a joves. Atenció, està acabadet d'estrenar com aquell que diu. Bé, primer de tot, que soc una nova tocada i no m'he presentat. Jo soc la Misha i precisament soc la presidenta d'aquesta associació de joves lectors catalans i com us deia, em fa molta il·lusió ser avui aquí a la setmana per donar el tret de sortida a aquest projecte. Nosaltres, com bé diu el nostre logo, creiem que la literatura infantil i juvenil és la que fa futurs grans lectors i per això avui us volíem portar un bocinet del que és aquest projecte. No m'enrotllo més i us començo a explicar que l'Associació de Joves Lectors Catalans, o AJLC, és una entitat sense ànim de lucre, com deia, que ha estat creada per i per a joves. La Junta Directiva som un grup de lletraferits, de joves que en lloc de néixer amb una barra de pa sota el braç, vam néixer amb un llibre ja directament sota el braç, alguns ja directament vam néixer lectors. Jo, per exemple, sempre dic que quan estava ja a la panxa de la meva mare i em llegien contes, i per això ja vaig néixer lectora com aquell que diu. Així que ens fa molta il·lusió, com deia, presentar aquest projecte acabadet d'estrenar. Si fóssim una etapa vital, seríem una criatura, encara estaríem al bressol. Com aquell que diu, ens hem constituït aquest estiu i el que volem, precisament, són diverses coses. Volem crear una comunitat per a joves. És a dir, demostrar que els joves també llegim i fomentar la lectura precisament entre els joves pensant activitats que els puguin engrescar. Com us deia, i això ho he dit repetint al llarg de la xerrada, són activitats pensades per i per a joves. De fet, a l'altra banda, els seus objectius també inclouen fer difusió d'autors de literatura juvenil, evidentment també en especial de la catalana, perquè volem demostrar que aquí tenim un planter boníssim, tenim molta qualitat a casa i això també ho volem reivindicar. Volem donar suport també als creadors de continguts en català sobre llibres a les xarxes socials, com ara els booktubers, els bookstagramers, els booktokers, els bloggers literaris. No sé si els coneixeu una mica. Algú d'aquí coneix una mica què són aquests influencers literaris, on ha sentit a parlar abans? No patiu, veig que una persona sí, visca! No patiu, la resta us ho explico en un segon. Jo, de fet, normalment em presento com a booktuber, una mica també bookstagrammer. I qui som? Doncs bàsicament, com he dit, persones que parlem de llibres a les xarxes. Els booktubers són youtubers que parlem de llibres. Els bookstagrammers són precisament gent que penja fotografies una mica artístiques a Instagram parlant i també recomanant de llibres. Els booktokers, precisament, que ara estan creixent amb força, són aquells que pengen també vídeos a TikTok, que és una plataforma, una xarxa social que ho està parlant moltíssim, sobretot entre els joves, i els bloggers literaris són bàsicament aquells que tenim un blog i escrivim ressenyes sobre novetats editorials, clàssics, etc. Jo, de fet, també soc blogger literari, em podeu trobar al blog i canal per a la Misha. Doncs bé, com us deia, un altre dels objectius d'aquesta associació és fomentar i donar visibilitat a tots aquests creadors de contingut a la xarxa joves. Clar, això primer de tot, això m'ho pregunten molt, ho vull desvetllar ja. Què és per a vosaltres joves? Això ens ho pregunten moltíssim, no? Què passa? Si tinc esperit jove també val? Aviam, com a associació que som, sense ànim de lucre, no podem prohibir l'entrada a ningú. De fet, si volguéssim, tots seríeu benvinguts. Però jo crec que l'espai ideal de l'associació és per a joves a partir de 13 anys fins a 30, diguéssim. Aquest és justament el públic al qual nosaltres ens dirigim especialment. Però, com us deia, tothom és benvingut. També si sou docents, editors, que voleu saber una miqueta qui esteu entre el públic juvenil que llegeix, també seríeu molt benvinguts. Què més? Seguim explicant què és això de l'Associació de Joves Lectors Catalans que estem presentant avui a la setmana i en el qual donem el tret de sortida. Com us deia, volem fer una comunitat de joves que demostri que nosaltres també llegim. Els fins de l'associació, això és el que surt als nostres estatuts, tal qual, és, primer de tot, fomentar la lectura entre els joves, com us deia, vetllar que tothom tingui accés a la lectura, en especial al jovent, difondre els valors culturals de la lectura arreu del món i en especial als territoris de parla catalana i donar a conèixer, com
com us deia, autors de literatura juvenil i també en especial de la catalana. A més d'això, el que també volem és ser una baula entre entitats i el públic juvenil, és a dir, també volem donar a conèixer iniciatives interessants, tot allò que es cou que creiem que pot motivar precisament els joves. De fet, a la nostra web just l'estem posant en marxa, està començant a donar els seus primers passos i el primer que hem fet ha sigut donar a conèixer la setmana, animar la gent, a tots els socis a venir a la setmana a conèixer les activitats que es fan també de literatura juvenil i també els hem convidat a la presentació d'avui. Com us deia, avui és el tret de sortida. De fet, com aquell que diu aquesta setmana passada ja vam obrir inscripcions i avui ja estem oberts i estem en marxa. Què més? Paraules clau que defineixen la nostra associació de joves lectors catalans. Per exemple, lectura, en primer lloc, com us deia, però a la nostra associació tampoc és que busquem persones que llegeixin 5 llibres al dia o 10 llibres a la setmana. No. Qualsevol persona que li piqui el poquet de la lectura, que li vingui de gust llegir un llibre al mes, 5 llibres a l'any, no ens importa la quantitat, el que volem és la qualitat, i si aquests joves es consideren una mica lectors, que els motiva la lectura, seran super benvinguts. De fet, això que us estic explicant, si coneixeu també, si teniu familiars, joves, teniu amics, coneixeu gent, endavant, us animo a que feu córrer la veu perquè els estarem estant amb les portes ben obertes. Més paraules clau, com dèiem, joves, que ja hem especificat que busquem un públic d'entre 13 a 30 anys aproximadament, però com us deia, tothom és benvingut. Una altra paraula clau seria concursos. Volem que la nostra associació sigui lúdica, volem organitzar jocs, sortejos, concursos, també trobades. Quan la Covid ens ho permeti, els protocols ja ens vagin permetent fer trobades més grans, amb més gent. També volem fer trobades, volem convidar els joves a trobar-se, a anar a presentacions, a anar a festivals junts, precisament. Socis, com us deia, que ara us en parlaré, també volem crear aquesta comunitat amb socis que tindran accés a un contingut exclusiu de la nostra associació. Debats, també. El que volem és parlar no només de llibres, sinó de la màgia de la lectura. Volem obrir tota mena de debats. Què més? Com us deia, influencers literaris, jornades, perquè us explico. Ara us he fet més o menys 5 cèntims de què és l'associació, després us en parlaré una mica més, però crec que ha arribat el moment d'explicar-vos una mica com ha nascut aquesta iniciativa. De fet, els 8 membres fundadors d'aquesta associació ja ens coneixíem des de fa uns quants anys i sobretot coincidíem en trobades que es feien per joves, taules rodones, sempre coincidíem en presentacions, esdeveniments i ens ho passàvem molt bé. A més, també formem part d'un grup que tenim grups de WhatsApp, estem en contacte a Instagram, com us deia, perquè alguns de nosaltres també, que hem contingut a les xarxes sobre llibres, i sempre hem volgut això, fer una cosa plegats. I normalment això com és, però sempre ens reuníem en trobades per a joves lectors i per una data casualitat un any no se'n realitzar. I em diu, ostres, no pot ser això, ens hem quedat aquí una miqueta amb el món, necessitem tornar-nos a trobar i si la trobada no té lloc, per què no l'organitzem nosaltres? I aquesta va ser com la primera llavor de dir, per què no ens coordinem i organitzem alguna cosa plegats? I sí, des del dit del fet, vam organitzar una jornada de joves lectors, la primera jornada de joves lectors a la Biblioteca Ignasi Iglesias, que en Fabra de Sant Andreu, amb taules rodones, jocs, sortejos també, i ens vam passar allò més bé. Va ser dintre del que cap, tenint en compte que era la primera sessió que havíem rebut el suport de biblioteques de Barcelona, però que no érem encara cap entitat en absolut, doncs es va tenir prou èxit i estàvem molt contents. La nostra intenció era repetir-ho el 2020, la primera jornada va ser el 2019, però per culpa d'aquell que no ha de ser anomenat, ja sabeu a qui em refereixo, no vam poder repetir jornada presencial i la vam fer virtual. I mentrestant, doncs, havien escrit alguns articles i vam aconseguir cridar l'atenció d'alguns mitjans que poguessin parlar de què és el que fèiem d'aquesta jornada. I la veritat és que era molt graciós perquè ens preguntaven i vosaltres, qui sou els que ho organitzeu? I nosaltres, sí, som joves, molt motivats, organitzem això, diguéssim. Però clar, encara no podíem dir som una entitat o som l'Associació de Joves Lectors Catalans,
I doncs això, de moment ens van presentar com a joves que feien coses, joves motivats que havíem decidit organitzar això. Com us deia, el 2020 no va ser possible fer una jornada presencial, sinó que la vam fer virtualment. Encara que sí que vam voler mantenir l'esperit de les jornades del 2019, i va anar molt bé, també vam organitzar una taula rodona virtual a través d'una aplicació de videoconferències per explicar una miqueta això, no? En quin punt ens trobàvem editorialment, vam convidar autors, editors, traductors. I a vegades doncs sí, aquest any, el 2021, doncs com us deia, llavors el 2021 vam decidir reprendre aquesta jornada de joves lectors, també la vam fer a la Biblioteca Inés Iglesias, Can Fabra de Sant Andreu, tot i estar patint fins a l'últim moment, creuant els dits i dir, sisplau, que la puguem fer presencialment, i així va ser. Però què ens va passar? Que ja quan estàvem planejant aquesta segona edició deia, ostres, volem fer-ho més professional, volem que sigui contactar també amb altres institucions, amb entitats, explicar-los una miqueta el que fem, rebre subvencions, començar a fer que això tingui cara i ulls, com aquell que diu. I a tot arreu que anàvem plans, és que si voleu fer qualsevol cosa, heu de ser primer una entitat, això és així. I vam dir, i si aquesta jornada de joves lectors és el primer pas i podem fer moltes més coses pel públic juvenil? I a partir d'aquí vam començar a pensar i vam dir, sí, per què no ens creem? Anem a fundar una associació de joves lectors catalans, anem a fer que la jornada sigui, com de moment, la nostra activitat estrella, però anem a fer, és que és un llibre exemplar, anem a crear aquesta comunitat de joves lectors, anem a crear contingut exclusiu pels nostres socis, anem a seguir repensant més activitats que puguem fins i tot organitzar amb altres entitats, altres associacions, i així bàsicament és com va néixer aquesta associació, com us deia, que s'ha fundat ara aquest estiu i que estem presentant oficialment a la setmana de llibre català. Estic intentant no mirar càmeres, però estic prou professional. Moltes gràcies. En fi, ja hem parlat quins són els fins de l'associació, com va néixer, a qui va dirigir, com us deia, com va començar amb aquesta jornada de joves lectors, que com us deia, no sé si ho he comentat ja, però el 2021, des que la vam poder fer presencial, va tenir prou èxit, tenint en compte que estàvem encara amb algunes restriccions, però hem quedat molt contents del resultat i esperem el 2022, si no hi ha cap altre terratrèmol social, esperem poder-la també fer. I què passa? Que per continuar, com us deia, per continuar podent fer aquestes iniciatives, aquestes activitats pensades per i per a joves, ens cal la vostra ajuda. Aquí us deia que entren en acció els socis. Volem que la nostra associació tingui socis, és a dir, persones joves, com us deia, de persones de l'edat, que puguin tenir accés a un contingut exclusiu, com us deia, per estar al dia de tot el que es troba a la comunitat literària i a tots els projectes que puguin resultar-los interessants per la seva edat. És a dir, estic parlant de, en primer lloc, tenim l'espai dels socis i de la nostra web, que és joveslectors.cat, i tenim primer de tot un fòrum i un xat per poder estar tota l'estona en contacte, debatre, com us deia, estar recomanant els llibres, xerrar sobre el fet de llegir. En segona posició també tenim un calendari, com us deia, per estar al dia de tot el que es fa esdeveniments, trobades, presentacions, i que els socis també puguin proposar-nos activitats per afegir aquest calendari i també entitats, associacions, editorials, també puguin fer les propostes de dir, creiem que això us pot interessar com a associació i poder afegir també al calendari. Estem treballant en aquest formulari precisament perquè totes aquestes entitats, associacions, etc., puguin enviar-nos també propostes i nosaltres fem una difusió. Volem ser una miqueta com un megàfon i arribar al públic juvenil, que a vegades sempre costa una mica, no? Doncs volem ser aquesta baula que uneix el públic juvenil amb aquestes entitats, associacions, editorials, etc. I, per tant, a més també, com us deia, també volem tenir un espai per influencers literaris, com us deia, per totes aquelles persones que fan difusió dels llibres a les xarxes i volem que també tinguin com un petit hall de la fama, un petit saló de la fama i poder fer difusió, perquè com us deia, és molt necessari donar suport a totes aquelles persones que creen contingut en català sobre
Són uns 3.000 passos per una jove lectors, un gran pas per a l'associació. Un petit pas per, com has dit, per un jove lector, però un gran pas per a l'associació, Sí, senyor. En fi, hosti, això em va dir moltíssim, Com us deia, altres avantatges que tindrien aquests socis seria, com us deia, conèixer altres joves en el nostre fòrum i xat, volem crear comunitat arreu del territori. De fet, ja a la nostra junta directiva tenim representació gairebé en tot el territori, tenim representació de Lleida, més concretament de Balaguer, tenim també representació de Tarragona, tenim representació de Barcelona, i ens falta algú de Girona, jo no puc dir. Crec que ens falta, ja ho sabeu, necessitem que s'apuntin socis de Girona per intentar compensar aquest greu error. Com us deia, també altres avantatges serien participar també a clubs de lectura, un altre dels projectes que tenim entre mans és crear un club de lectura una miqueta desinvolt, per parlar de la lectura sense tabús, fent-la totalment informal, propera, divertida. De fet, ja en tenim un que es titula Vermut Literari, que faig, amb la qual participo amb la Mariona del canal Leonbook i la Marta del canal La Marta Llibres. Ja ho fem de tant en tant, dos cops al mes, ens reunim a través de Twitch i YouTube per comentar clàssics que s'estan reeditant, que tenim la sort que s'estiguin reeditant amb molt bones edicions i molt bones traduccions, i recentment doncs fem això, un vermut literari, normalment fem pel migdia, parlem d'això, de llibres, tenim a la gent a participar en directe al xat, comentar, doncs això és el que volem també de l'associació, volem crear clubs de lectura que, com us deia, tant de bo puguin ser presencials, de forma informal, desinvolta, divertida. Un dels objectius també, que no t'he comentat, però és implícit a l'associació, és que volem demostrar que llegir pot ser una forma d'oci perfectament vàlida. Llegim per passar-nos-ho bé, no pas per aprendre o perquè sigui una lectura obligatòria o perquè, que també s'aprèn a llegir, però ho fem perquè volem, perquè ens ho passem, perquè ho gaudim i perquè ho portem a les venes, com us deia. Perquè tots a l'associació vam néixer lectors o ens hi vam tornar amb el temps. Això també és una cosa que volem reivindicar, que si no t'agrada llegir, no passa res. A tothom sempre li arriba el moment d'enganxar-se a la màgia del partida, perquè si llegeixes passa molt, com diu. Com us deia, altres avantatges per a socis seran assistir a les nostres activitats, jornades i tallers que volem fer arreu del territori. De moment començarem a Barcelona, però volem tenir, com us deia, representació arreu de Catalunya i poder fer activitats, tallers, trobades, etc. També volem que els nostres socis puguin gaudir de descomptes. Això ho tenim encara in the making, però volem que sigui una realitat. Volem que els nostres socis puguin gaudir de descomptes a esdeveniments culturals o activitats que siguin literàries. I hasta el dia de l'actualitat literària amb les nostres xarxes socials. De fet, ara mateix ja ens podeu trobar a Instagram, a Twitter, a Facebook, a TikTok, a tot arreu, @SomAJLC. Aquí és on precisament ens podeu trobar. Veus? Això, per exemple, a la nostra web, com us deia, joveslectors.cat, de moment ja us podeu subscriure també al nostre butlletí de novetats, perquè per fer una miqueta un tastet de tot això que us estava parlant, de poder estar al dia d'activitats literàries, de totes les activitats que organitzem. Això és totalment gratuït, podeu fer-ho ja. Podeu entrar a joveslectors.cat i subscriureu-vos al nostre butlletí. I, com us deia, intentarem no ser massa pesats, que jo sé que això dels butlletins és complicat, molts vegades estem subscrits a diversos butlletins i pot arribar a ser una mica agobiant, així que prometem no ser-nos pesats i només un butlletí al mes perquè podeu estar al dia de tot el que es cou, de tot el que fem a l'associació i després, doncs, si voleu, ja podeu fer-vos soci o regaleu per algú que conegueu que vulgui fer-se soci. I de moment, si no m'equivoco, això és tot el que Déu-n'hi-do tot el que estem fent ara mateix a l'Associació de Joves Lectors Catalans. Com us deia, ens acabem de fundar, anem al tret de sortida avui a la setmana. Obrim inscripcions ja, l'únic que heu de fer és entrar a la nostra web, joveslectors.cat, anar a l'apartat fer-se soci i omplir un petit formulari amb el vostre nom i cognoms, telèfon, adreça, correu electrònic i DNI, també, si no m'equivoco, tinc aquí un dels nostres tècnics que em corregeixi. I, evidentment, totes aquestes dades no les cedim a tercers, només és per poder portar un registre de socis i poder-nos comunicar amb vosaltres degudament. I fins aquí, ho hem de deixar aquí, aquesta presentació de l'Associació de Joves Lectors Catalans. Recordo que ens podeu trobar a joveslectors.cat o a les xarxes com @somajlc. Moltíssimes gràcies.